d'ell em va dir que parlés i que només podia parlar 5 minuts. Dic, jo amb un en tinc prou. Hauria dit, el Xavier Valls és l'home més important de Santa Coloma de l'època del franquisme y de la primera parte de la democracia. De esta forma definió Jaume Sayrac a Xavier Valls. Fue en el marco de las conversas en Lloc que en esta ocasión habló del arquitecto colomense que falleció hace 30 años en el atentado de Hipercor. Fa 30 anys, el 19 de juny de 1987, ETA va fer explotar un cotxe bomba al primer soterrani del centre comercial d'Hipercor. 21 morts i 45 ferits en l'atemptat més sagnant de l'organització armada a Catalunya, el primer que perpetrava a gran escala contra població civil. Fue en la plaza que lleva su nombre y reunió a amigos, compañeros o simplemente admiradores de uno de los artífices de la urbanización de Santa Coloma con el llamado Plan Popular. No era, amb els anys he anat sent conscient, no? De petit no era conscient, no? Però amb els anys vas veient, no? Gent que te'n parla, aquests amics, aquesta gent que ha vingut avui, no? Que amb il·lusió, amb molta il·lusió te'n van parlant, no? I després et vas construir una mica, no? Vas veient la rellevància, no? Quan he estudiat coses d'arquitectura, d'urbanisme, de polítiques, no? Vas veient que hi ha gent que se'n recorda del Pla Popular, que te'n parla, no? I ets conscient una mica de tot el que va fer mon pare per la ciutat, no? Xavier Valls fue una de las 21 víctimas del atentado de Hipercor, en las que también fallecieron Luisa Ramírez, Rafael Morales y Teresa Daza. Sí, clar, com avui és un dia emotiu, no? Un dia de record, no? Perquè avui es celebren 30 anys de l'atemptat malaurat d'Hipercor, no? I bueno, et passen molts sentiments pel cap, no? Moltes vivències, molts records, no? També com el patiment, no? Però també una mica, pues, també cada cop ho vas portant més, no? Com deixant allà una mica vivint amb això y també bueno, pues mirant endavant y mirant al futur, ¿no? Este ya es el 6º encuentro de las conversas en Lloc, un evento organizado por el Museo Torre Valdovina y la Regiduría de Cultura.